hem acabat arribant a la conclusió, han acabat arribant a la conclusió i nosaltres doncs, pensem que encertadament que ens estem adreçant a un públic familiar i educatiu, que hi ha de tenir un paper determinant a dintre del que és aquest espai cràter temes de sostenibilitat i canvi climàtic. Aquesta és probablement la preocupació més gran que en aquest moment tenim a nivell de planeta i pensem que és una gran oportunitat, més quan alguns dels científics que participaven en aquests tallers ens feien veure que va ser precisament el vulcanisme en el seu origen de la Terra el que va crear l'atmosfera, el que va crear la vida en definitiva, i és evident que tota la botànica, la fauna, doncs depenen directament d'aquest vulcanisme que hem tingut en la comarca. Vam introduir criteris d'accessibilitat perquè aquest sigui un equipament a l'ús de tothom, és a dir, que no hi hagi limitacions pel que té a veure amb la funcionalitat de les persones que el visiten. Fins i tot serà un equipament capaç de diferenciar si ets un expert o ets un infant. Hi haurà un reconeixement facial, que ara ho explico això com a anècdota, però que explica molt bé aquesta accessibilitat que es pretén donar en l'equipament. Pot haver-ho a l'entrada, hi haurà un reconeixement facial qui en tingui ganes, i a partir de que ja tens el teu reconeixement, doncs quan et mous per l'espai expositiu, els mòduls, les diferents instal·lacions que van trobant, reconeixen si ets un científic expert i per tant les informacions que et dona doncs són informacions expertes, o reconeix si ets un infant de 7 o 8 anys i per tant les informacions que et donen tenen un altre caràcter, uns altres continguts, i això t'ho vas trobant. Per tant, és un no que les persones s'adequen a l'espai expositiu que troben, sinó que l'espai expositiu s'adequa a les persones que el visiten. El mateix amb la llengua, t'ho poden fer en català, en castellà, en anglès, en francès, depenent de qui és, però aquests criteris d'accessibilitat els hi han donat moltíssima importància. La definició de l'espai expositiu també hi va tenir una importància capital, el que és el sentit del lloc on està aquest equipament, al costat del volcà Montsacopa, al centre de la ciutat, formant part gairebé d'una colada volcànica, i ens va servir també tot aquest procés participatiu per definir molt més bé com havia de ser l'equipament. Puc posar l'exemple que teníem un espai inicialment dissenyat per fer de centre de documentació i que ha set a partir d'aquest procés participatiu que diu, home, se li donarà un rendiment molt més gran i molt millor si és un espai comunitari, un espai de treball on les persones doncs, interessades en tot allò que passa a l'espai cràter i els seus continguts tenen un lloc on treballar. Aquest serà el cas de l'Altell. I bé, després quan parli del projecte bàsic doncs m'hi referiré una mica més de detall. La frase que acaba sintetitzant el que és l'essència de l'espai cràter és transformar la societat i la seva relació amb la Terra per a regenerar la vida. El que es pretén a partir de les visites que vindran, les persones que venen allà, doncs precisament és això, transformar-les, és a dir, dotar-los d'una informació, d'una sensibilització que canvia la seva relació amb el planeta, que canvia la seva relació amb l'entorn, amb aquest patrimoni natural que tenim per regenerar la vida. I també ha estat important en aquest procés identificar aquells valors que han de predominar en l'espai cràter. Valors, no els diré tots, perquè n'hi ha molts i molts, però per posar alguns exemples, doncs aquell valor pedagògic que posem en primer lloc en tot el que ha de passar en aquest equipament, un valor inclusiu, aquest és un equipament que volem que estigui pensat per tothom, que sigui flexible. Ens trobem en un moment en què els equipaments que hem de planificar pel futur, i això val per l'espai cràter, val per la nova biblioteca, val per qualsevol equipament que dissenyem, han de tenir una gran flexibilitat per adaptar-se als canvis tecnològics, als canvis de mentalitat, als canvis de manera de pensar. No poden ser en cap cas espais fixes que no puguin canviar i que no puguin adaptar-se als canvis que es van produint a cada moment. Ha de ser evidentment un equipament sostenible, i amb això doncs diem prop de zero, perquè no ens atrevia a dir zero, però aquí tindrà un paper molt important la geotèrmia com a motor energètic d'aquest espai. Ens agradaria que, bé, si no podem arribar al zero, doncs en el NIR zero, que diuen, a quasi bé, ha de ser un espai també un altre valor d'innovació.
ha de ser rigorós, ha de ser experimental. Aquest també és un canvi que s'ha produït en el curs d'aquest procés participatiu. Jo soc d'una generació que em posen un audiovisual de 30 minuts i m'ho passo bé veient-lo, però he de reconèixer que en venen generacions per sota que no aguanten més de 3 minuts un audiovisual. I una de les persones que precisament hem incorporat recentment en el disseny, que és un expert precisament en museus de ciències del segle XXI, els museus que venen ens diuen no, que els museus de ciències, els joves, els nanos, han de poder tocar, experimentar, canviar, interactuar amb allò i no busquis aquella passivitat de veure un espectacle, de veure un audiovisual, perquè això t'agrada a tu, que en tens 54, però en els més joves ja no els agrada. Bé, són temes que hem anat incorporant, per tant, també el valor experiencial, el de crear comunitat, com m'he referit en aquest altell, que ha de servir doncs, per això, per crear comunitat, per unir les persones doncs, que estan interessades en tot el que passa en l'espai, la recerca i bé, altres valors doncs, que els poden trobar a la memòria i que no em vull allargar excessivament a definir. També aquest procés de cocreació ha definit els eixos estratègics, que trobarem en l'espai expositiu, evidentment la vulcanologia, es diu Espai Cràter, està a Olot, està al costat de volcans, a la zona volcànica de la Garrotxa, amb el vulcanisme entès com a origen de la vida, temes de sostenibilitat i canvi climàtic, aquest respecte al medi, aquesta importància que donem a la preservació del medi i en definitiva tots aquests eixos estratègics, valors, suggeriments, observacions que han arribat s'han d'acabar convertint en aquest pla director de l'Espai Cràter. Si amb alguna cosa estem d'acord en aquest plenari és que Olot sí que necessita un centre d'interpretació dels volcans modernitzat i plantejat. Fins aquí estem d'acord. En el cas concret de la CUP, el que no estem d'acord és que tinc que ser un nou equipament. Ja teníem un casal de volcans i aquest s'ha deixat morir, s'ha deixat doncs, per coses del passat. Una cosa, aquesta que diem, no treu l'altra. Eh? La part aquesta de procés de cocreació, el fet d'intentar incorporar reflexions col·lectives i participades per nosaltres és una cosa positiva, és una cosa bona, que és vàlida, i que està molt lluny del plantejament inicial. Eh? Inicialment, el projecte de l'Espai Cràter s'havien exclòs una part dels agents implicats, o sigui, no hi havia vulcanòlegs, no hi havia naturalistes, perquè bàsicament tenia una finalitat turística i de portar gent al nucli antic, i a partir d'aquí doncs, hem vist un treball de rectificació, d'incorporació, de nous matisos. En aquest cas doncs, volem felicitar amb en Xavi Cullell, que ho va explicar molt aquest dia, però per nosaltres aquesta part arriba tard. Arriba una mica tard perquè creiem que la part de la proposta, la part de la reflexió, la part d'interpretació del vulcanisme es podia fer anteriorment i es podia haver incorporat i aquest projecte participatiu es podia haver fet més ampli de 70 persones o més ampli d'un grup motor de 7-10 persones. Però evidentment en aquest punt concret nosaltres no podem votar-hi en contra perquè la participació com a tal nosaltres considerem que és un element fonamental, encara que no sigui tot el bo que nosaltres voldríem. Considerem que el que podem fer és abstenir-nos i deixar que prosperi endavant aquest grup de treball perquè creiem que pot aportar tota una sèrie de coses. L'altra qüestió és que la part més ideològica o més profunda del que fa l'Espai Cràter i tota una sèrie de preguntes, nosaltres en aquest cas les guardarem pel punt número 11, que allà sí que entrarem una mica més en el debat com a tal. Però pel que fa a aquesta part de projecte participatiu, doncs evidentment ens abstenim i donem les gràcies per la presentació i entenem que el que cal és millorar al màxim possible això. Bàsicament, perquè l'equip de govern té una majoria absoluta i aquest projecte ens agradi o no ens agradi, es farà allà on s'ha de fer o allà on vostès han decidit que es farà. Encara que a nosaltres no ens sembli bé. Nosaltres considerem que hi havia unes altres prioritats a nivell de ciutat, com són un barri vell, com són la recuperació de vida dels barris i una obra nova com a tal no és dintre dels nostres projectes ni dintre de la idea que tenim nosaltres de remodelació de la ciutat. Nosaltres entenem que amb la infraestructura que tenim i amb la ciutat tal com la tenim el que hem de fer és revitalitzar-la, utilitzar les infraestructures que ja tenim.
les prioritats d'inversió en aquest mandat haurien de ser, i amb urgència, el nucli antic i l'habitatge. Per això nosaltres sempre ens hem exposat radicalment en contra del projecte de l'Espai Cràter. Referent al que aprovem concretament, que és tot el tema de la cocreació, nosaltres estem a favor, òbviament, de la participació i de compartir el coneixement de molta gent, i ens sembla que és una bona manera. També ens sembla que amb la participació jo penso que hem de també ser conscients que si entenem que és un camí a recórrer, recorrem-lo tot, o sigui, si volem fer participar a tothom que pot tenir a veure amb l'àmbit, en aquest cas, del patrimoni natural i del turisme de la ciutat, fem-ho des del començament, demanem-los si volen quin tipus de model de patrimoni cultural, patrimoni natural, volem, quin model de turisme volem, si necessitem un equipament o no necessitem un equipament, o sigui, si juguem la participació, fem-ho tot, està molt bé, no estem criticant, però vull dir que em sembla que si ens agrada obrir aquest meló, siguem valents i fem-lo en tot el seu conjunt. Agrair a tota la gent que ha participat, que segur que han aportat moltes idees i segur que el projecte serà millor. Tot i això, nosaltres creiem que és un projecte que darrere no té cap una idea clar, un model clar de patrimoni natural, que és el primer que s'hauria d'haver fet, i segon, el model turístic que s'insinua a nosaltres, almenys no és el nostre. També per explicar-ho a l'inrevés, i perquè no s'entengui que això és una postura, diguéssim, d'oposició, podem comparar-ho amb el projecte de la nova biblioteca, que nosaltres hi hem participat, i em sembla que és un projecte de participatiu molt ben fet, on a partir d'un pla de cultura, un pla de biblioteques de la Generalitat de Catalunya i un procés on des de zero es va plantejar si calia una biblioteca, si calien dues, on s'anava, on podia anar, quin tipus de model podia haver-hi, entengué la ciutat si era millor un lloc o l'altre, i a partir d'aquí al final es va decidir que sí, que una prioritat, es va decidir una ubicació. Entenem que aquest projecte en aquest cas no s'ha construït així. Sembla que estiguem parlant d'un equipament que n'hem començat a parlar fa 4 dies, i vull recordar que la sol·licitud que ha permès que el 50% del FEDER que ens ve d'Europa ens hagi estat atorgada va començar el 2012, és a dir, fa 7 anys que estem parlant de l'Espai Cràter, que no és poc temps, 7 anys on s'han presentat molts documents molt complets, és a dir, no et concedeixen 1.800.000 euros presentant un paperot, i hem tingut moltes oportunitats de parlar-ne. I també vull recordar que una renovació de l'equipament que ha de preservar o que ha d'ajudar a difondre i a preservar el nostre patrimoni natural, em penso que forma part dels programes electorals de la majoria de tots nosaltres des de fa 2 o 3 mandats com a mínim, però vull dir que no és una cosa, i no estic d'acord amb el tema, amb la idea aquesta de que en algun moment hem exclòs en la part pedagògica o en la part més científica, senzillament formava part d'un altre moment. Ara hem entrat a l'hora de la veritat, a l'hora de la definició, i és quan aquest procés participatiu té sentit, quan ja realment has pres la decisió i saps que tens les condicions per tirar-ho endavant. Turístic sempre ho ha set, aquest projecte, és a dir, el fet que sigui atractiu per les famílies que vindran a visitar-ho, per les escoles que vindran a visitar-ho, sigui positiu també per al medi ambient, sigui positiu per la preservació dels nostres volcans, pel coneixement que hi hagi del parc, no està renyit en que no sigui atractiu, i per tant turístic ho serà. De fet, en tot moment ho hem dit, aquest és un equipament que té aquest doble objectiu, un doble objectiu d'aquest valor pedagògic que li donem, però a la vegada també un valor de tenir un impacte econòmic en la ciutat, i per això se situa en el centre de la ciutat, i per nosaltres, ho saben prou bé, sempre ha estat una obsessió, gairebé diria, el fet de crear ocupació, el fet que vinguin persones a Olot, que no es quedin només a Santa Pau, que no només es quedin a Besalú, no només es quedin en aquests pobles més coneguts, sinó que també vinguin aquí, visitin aquest espai i entrin a la ciutat i puguin gaudir del nostre comerç, de la nostra restauració i de tot el que la ciutat pot oferir. M'apunto això que l'ambició és molt ambiciosa, efectivament, és molt ambiciosa, i podem matisar això que és contribuir a la transformació. No pretenem, evidentment, nosaltres solets des d'aquí de l'Espai Cràter, de transformar completament la relació que tenim amb la Terra, que és prou dolenta.
i probablement té una mica de raó quan ens diu no hi ha hagut una participació política, però hem d'entendre en el moment que es produeix aquest procés de participació, que és els mesos de gener, febrer, març, abril, en què tots estàvem entretinguts amb altres coses i probablement la nostra presència en el debat que en aquell moment doncs, hi havia just prèvi a unes eleccions municipals hauria distorsionat o no hauria contribuït o no hauria ajudat prou bé doncs, aquest grup de cocreació, aquest grup de 45 persones doncs, que es van trobar durant aquells dies, doncs, avancessin en definir quina ha de ser la missió, quina ha de ser els valors. Però bé, i som a temps de participar i de fet això es porta en el ple i és evident que les nostres opinions de tots nosaltres doncs, es tindran en compte abans de l'aprovació definitiva d'aquest projecte que hem de tenir en el mes d'octubre. I senyor Quintana, bueno, lamento doncs, ho entenc perfectament perquè vostès sempre han tingut aquesta posició sobre aquest equipament, però sobretot volia recordar allò que he dit al principi, vull dir, portem de des del 2012 parlant d'un equipament d'aquest tipus, vostès l'haurien concebut d'una manera diferent, de fet han fet propostes diferents en aquest sentit, aquest és el model que nosaltres pensem que és el que més li convé a la ciutat, i amb vostès o sense vostès doncs haurem de continuar avançant amb la feina, ens agradaria més fer-ho amb vostès, però bé, si no és possible, jo no em rendiré, intentaré convèncer-los fins al dia que comprem els llapis que hauran de tenir els administratius de que s'incorporin a aquest projecte, que és el que tots desitjaríem, però bé, en tot cas doncs entenc perfectament la posició. Torno a situar més o menys les dates en què es va produir l'adjudicació d'aquest projecte a Baena Casa Mort, que són el despatx d'arquitectura que va guanyar, el jurat els va escollir el 25 de març, ens hem de remuntar doncs, pràcticament ja fa 4 mesos, són persones experimentades doncs, que tenien un currículum envejable ja amb obres semblants, sobretot en biblioteques i amb altres obres doncs, per tot el país. Avui el que portem a aprovació és el projecte bàsic, que és el projecte bàsic executiu de l'Espai Cràter. És una aprovació inicial. Després d'aquesta aprovació, que si s'escau es produirà avui, doncs, hi haurà una exposició pública de 30 dies hàbils, per després ja haver-hi l'aprovació definitiva que ha de permetre en aquest despatx d'arquitectes que compleixin amb el termini del 10 d'octubre. El 10 d'octubre ja lliurar-nos el projecte definitiu, el projecte executiu, perquè puguem entrar en la fase de concurs i adjudicació, perquè tots esperem doncs, que el 2 de gener doncs, ja hi hagi màquines treballant amb un equipament que si aquest cronograma doncs, s'acaba complint fins al final, hauria de permetre que a finals de la primavera, estiu, principis de l'estiu del 2021, doncs, poguéssim posar en funcionament aquest equipament. Destacaré 3 o 4 coses d'aquest projecte bàsic, algunes s'han barrejat amb el procés de participatiu i és normal perquè el projecte bàsic s'adequa precisament a allò que ha sortit del procés de cocreació d'aquest procés participatiu. Temes destacables que potser no tothom els coneix, és a dir, Olot amb aquest equipament disposarà d'un nou parc urbà, estem parlant d'un equipament que estarà pràcticament tot ell soterrat, estarà sota terra, i que per tant et podràs passejar per sobre, és a dir, tu podràs arribar allà i trobaràs un parc urbà, un parc verd, un parc on sí que volem que a la part de superfície també hi hagi elements que identifiquin o que connectin i que tinguin una relació directa amb l'espai cràter. Volem que hi hagi parets de pedra seca, per exemple, volem que hi hagi alguna columna basàltica com aquesta tan preciosa que tenim en el Museu dels Volcans actuals, volem que hi hagi un amfiteatre, una part on sigui possible fer actuacions a l'aire lliure, actuacions de petit format, per tant la ciutat disposarà d'un nou parc urbà. Com he dit, estarà soterrat, això ens ajuda molt des del punt de vista energètic a complir amb aquest espai zero que desitgem energèticament parlant. El fet que estigui soterrat fa que els canvis de temperatura tant a l'estiu com a l'hivern siguin molt menors, la temperatura es manté molt i molt més bé. Fem una aposta decidida per la geotèrmia quan estem aplicant el vulcanisme precisament i quan estem parlant d'un equipament soterrat és la geotèrmia la que ens ha d'acabar doncs, dotant de l'energia necessària per fer funcionar l'equipament. Nosaltres hem donat un gran valor, això no correspon exactament en aquest projecte bàsic en la ubicació. Pensem que la ubicació havia de ser en el centre de la ciutat, pensem que havia d'estar ben resolt el tema dels aparcaments
i tenim doncs, sortosament tan a prop aquest pàrquing del Firalec que també connecta l'equipament doncs, amb la ciutat. Tenim un volcà de veritat, el volcà més representatiu de la ciutat, el més conegut, el més emblemàtic, és el volcà Montsacopa a tocar. Tenim el nucli antic, sempre pensant en aquella pinça que ens ha d'ajudar a rehabilitar el nucli antic, aquella pinça que han de fer el triangle, plaça Mercat, espai cràter, biblioteca, el dia que la ciutat en pugui disposar. En el procés participatiu va sortir la idea d'un auditori, un auditori que ja inicialment doncs, es proposava que qui podia anar. En aquest projecte bàsic ja hi ha un bon auditori, un auditori per 100 persones, capacitat per 100 persones, amb molt flexible com ha de ser tot l'equipament, preparat perquè s'hi pugui fer un petit concert de música clàssica, la presentació d'un llibre, aquella conferència doncs, que requereix una projecció doncs, afinada, una cosa maca, amb molt bona visibilitat per als espectadors que hi siguin. Hem demanat expressament als arquitectes que tinguin en compte el so, és a dir, que realment doncs, un cello i un violí, doncs un duet, una cosa així, doncs se senti perfectament bé, això li donem molta importància i per tant, més enllà de l'espai expositiu i de la resta de l'equipament, la ciutat estarà dotada a partir d'ara doncs, d'un nou equipament cultural al servei de qualsevol cosa que s'hi vulgui fer, que es necessiti. Una aula educativa, això també el procés participatiu hi va insistir moltíssim. Hem de recordar que durant la setmana, sobretot durant la setmana, vindran moltes escoles a visitar aquest equipament i a part de la part expositiva hi ha d'haver un lloc on puguin treballar, on els nanos que venen doncs, tinguin possibilitats de fer-ho i també durant el cap de setmana amb aquest públic familiar que busquem, que més enllà de l'espai expositiu tinguin la possibilitat de fer activitats, tallers, activitats pedagògiques d'aquestes que acostumen a acompanyar aquests equipaments i que trobem en el Cosmo Caixa o que trobem en el Museu del Mar de Barcelona i que trobem a molts d'equipaments semblant en aquest. A l'Altell m'hi he referit, l'Altell encara està en procés de definició. Quan parlo de procés de definició sí que tenim clar que ha de ser un espai comunitari, un espai on tothom que tingui interès de treballar plegats ho pugui fer allà en un espai de comoditat. Per tant, renunciem una mica en aquell centre de documentació que havíem previst inicialment per fer aquests espais d'intel·ligència col·lectiva, aquests Open Lab que se'n parlen actualment i que tenen formats diferents i que se'ls poden donar característiques diferents, però pensem que aquest és l'ús que li hem de donar. I estem parlant en total d'un equipament amb nombre de metres quadrats, deixem-ho dir així, modest. Estem parlant de 1.338 metres quadrats, la part expositiva seran uns 490 metres quadrats, gairebé 500. I el fet de que els mòduls que hi trobarem a dintre, les explicacions, el que ens explicarà la geologia, el vulcanisme, la nostra relació amb la Terra, doncs siguin espais interactius i que la gent doncs, hi pugui treballar i experimentar, no està renyit amb petició expressa que hem fet en els que estan dissenyant aquest espai expositiu, que hi hagin elements també espectaculars, atractius, és a dir, que quan surtis d'allà tinguis la sensació d'haver vist alguna cosa que no havies vist abans i que t'ha impactat i que t'ha agradat i que t'ho has passat bé. Una cosa no té per què estar renyida amb l'altra i menys quan ens estem adreçant precisament a un públic familiar. Com he dit, aquest és el projecte bàsic, avui fem l'aprovació inicial, ara tindrem 30 dies hàbils doncs, a partir de la nostra. Ens esforçarem en aquests 30 dies en fer arribar tota aquesta informació a la màxima gent possible, muntant les sessions que calguin doncs, per explicar-ho a la ciutat, per explicar-ho als agents implicats, etc., i que realment puguin fer aportacions que ens serveixin encara per millorar-lo una mica més. Olot necessita un centre d'interpretació de vulcanisme, però per nosaltres no necessita un nou equipament. Bàsicament perquè, una mica tal com hem dit abans, també nosaltres considerem que el que cal és recuperar espais i edificis en desús o fins i tot aprofitar espais ja existents, com per exemple en el seu moment quan es va plantejar l'equipament de Can Trona a la Vall d'en Bas, i el dubte que se'n genera sobretot és què passarà amb l'actual Casal dels Volcans. És un espai, en aquest cas, que és municipal. Quin destí tindrà aquest espai? Nosaltres creiem que és molt important quan es fa algun tipus de moviment, què passa amb la Torre Castanys. I bàsicament, per referir-nos una mica a l'abraçada fraternal que fèiem abans amb el camp de futbol de les Mates,
o ja pensant directament en l'antic hospital, nosaltres creiem que aquests projectes, aquestes realitats, quan es canvia, és interessant que aquests espais anteriors tinguin un ús específic ja pensat, perquè això no generi espais buits o espais en desús, que llavors comporten un major creixement de costos a l'hora d'arranjar-los i donar-li destins nous. I llavors, per altra banda, encara no sabem el cost real total de l'obra, del projecte, però nosaltres se'ns han generat tota una sèrie de dubtes i volíem destacar algunes preguntes a fi i efecte de millorar el seu projecte, que no és el nostre, bàsicament perquè l'any 2012, quan va començar aquest projecte, que és un projecte que es defineix a partir del seu model, nosaltres considerem que hi havia tota una sèrie de necessitats prèvies, que es podia anar a buscar un tipus de pla específic, es podia anar a buscar diners, es podia anar a buscar un pla FEDER, però nosaltres considerem que abans de fer això doncs, hi havia altres necessitats i prioritats, com són el barri vell, tal com hem parlat abans, i que es podia fer un altre tipus de cosa. Llavors, en tot cas, a l'anterior ple, nosaltres els hi vam preguntar quants llocs d'ocupació generaria, no?, aquest espai de forma directa. Ens van dir que no ho sabien i ara mateix tampoc ho sabem. Evidentment, tampoc demanarem els que crearia indirectament, que abans el senyor Pep Berga deia que també en crearia de forma indirecta. Si no sabem els directes, els indirectes és més complex saber-ho, ja ho entenem. Però llavors, en tot cas, nosaltres ens agradaria saber quina part li correspon de pagament a l'Ajuntament de forma directa i de forma indirecta, bàsicament perquè parlem, entenem la idea aquesta, de la colada que baixa, no? I d'intentar doncs, incorporar aquest parc urbà que dèiem i tot, però o sigui, no acabem de veure clar com s'articula la connexió del final amb allà dalt quan hi ha una zona que és com un desert ara mateix. No? Caldria una zona arbrada damunt del Turín, perquè si no és la travessia enmig del desert per anar del final fins allà dalt, és una zona vull dir, que no és molt agradable, eh? Vull dir, en el sentit aquest, com per arribar-hi. I llavors, clar, quin cost tindria tot això, el fet de crear-ho, el seu manteniment i les afectacions que això rebrien els veïns i veïnes. I a part, una altra cosa fonamental per nosaltres és la necessitat de la reordenació de la circulació, sobretot pensant en els autobusos. Si han de venir tants i tants vehicles autobusos a nivell escolar entre setmana, sobretot, nosaltres entenem que per un lloc o altre han de passar. Bàsicament perquè entenem que això afectarà la mobilitat de tota la zona, més si volem treure l'aparcament del costat del cementiri, on aparcaran els autobusos, on aparcaran els veïns de la zona si traiem l'aparcament gratuït del cementiri, i els propis usuaris del cementiri, els vius, que van a visitar els morts, on aparcaran per poder-los anar a visitar. I finalment, si volem construir un nou pàrquing a la falda del volcà, estem parlant d'un espai protegit, que per nosaltres creiem que és una zona bastant sensible, com per saturar-la més encara. Bàsicament, tot això són dubtes que se'n generen a partir d'aquí. I finalment, doncs, llavors, el cost de l'espai museogràfic, que diem que ha de ser totalment modern, no? i que s'ha d'anar actualitzant, doncs, quin costos tindrà tot això, si s'ha calculat, si s'ha tingut en compte. I finalment, el dia de la presentació vam veure el logotip de l'espai cràter, entenem que aquest no deu ser el logotip definitiu, bàsicament que coincideix perfectament amb el logotip d'una empresa d'electricistes de la nostra ciutat i entenem que mereix un tipus de tracte molt diferenciat amb tot el que hi ha hagut fins ara. I no sé, bàsicament, nosaltres aquest projecte ens segueix generant molts de dubtes, veient que són molts diners i que és molt de ciment. Primer de tot, en tot cas, la ubicació la veiem molt correcta, evidentment, perquè vostè deia doncs, que està al costat d'un volcà, evidentment. Això, per exemple, hi ha exemples com el volcà d'Imam Faia, que té un gran museu a la falda del volcà, a Lanzarote, i per tant doncs, és un museu molt pedagògic, que suposo que seria semblant al que volem aconseguir nosaltres aquí al nostre espai cràter. I també el que s'ha fet també és la rehabilitació d'una part de la ciutat molt degradada. Recordem fins fa 4 dies allà doncs, que aquella
part de la ciutat hi havia una casa en ruïnes i tot un espai que no s'hi podia entrar amb rates i un espai molt, molt degradat. Per tant, amb això aconseguim integrar una part de la ciutat degradada que formi part d'aquesta ciutat. La formació d'aquest gran parc, molt interessant, és a dir, la part superior de l'espai cràter serà un parc que podem integrar en el que és el parc del cementiri i inclús ja integrar-lo cap a dalt del volcà. Aquí una cosa important que hem de tenir en compte ja quan estudiem els espais, que això no està encara en el document, no consta, hi ha un estudi dintre però encara és molt provisional, per tant hauríem d'estudiar molt bé la mobilitat, els accessos al volcà, és a dir, el que no hem de fer és que tota la gent passi per la mateixa accés, sinó fer accessos alternatius perquè la gent es diversifiqui, etc. I també el que deia el company de la CUP, doncs també és important l'accés fins allà al volcà. Per tant, potser s'hauria de desenvolupar el pla parcial del Serrat perquè poguessin fer un accés directe des de baix, des del polígon industrial del pla de baix. D'aquesta forma ja pràcticament els vehicles o els autocars podrien pujar directament des de baix i aparcar a l'entorn de l'escola del Morrot o de l'escola de... l'escola, el jardí d'infància aquí hi ha també el Morrot, o també en l'espai on abans hi havia els pavellons prefabricats del Morrot, que ara és un espai insular en desús. El que sí ens preocupa és que el carrer Macarnau, en aquella zona, si volem integrar dos parcs, el parc de l'espai cràter més el parc d'aquest del cementiri, que en el projecte consta que la part on hi ha els aparcaments, allò es proposa canviar-ho, fer un aparcament verd o més sostenible a la part esquerra del cementiri, justament per on puja el camí de la gradera dels escolons. Per tant, això ens sembla bé. El que passa és que el carrer Macarnau és un carrer que va molt carregat de trànsit, i per tant, per què va carregat de trànsit? Perquè és la sortida del barri de les Estires en francès, i a la vegada perquè hi ha una escola, que és el Cor de Maria, que genera molt de trànsit durant les hores punta, perquè els pares van aportar els nens, els pares, els familiars, qui sigui, van aportar els nens en aquesta escola. Per tant, generem un carrer que partirà aquests dos espais verds i potser s'haurà de pensar alguna solució a llarg termini, encara que sigui costosa, potser per poder salvar això. Com? Potser un pas soterrat pels vehicles, no sé. Potser més endavant en podríem anar parlant de quines idees, perquè si volem un espai que sigui permeable, que la gent pugui anar d'un costat a l'altre, això seria interessant. Sí que és veritat que en el document hi ha una pàgina que parla d'aquesta modificació, diguéssim, de l'aparcament, i transformar-ho de l'aparcament del cementiri, transformar-ho en zona verda i fer un aparcament nou. Per això entenem que no sé si es pot aprovar, perquè això seria una modificació de POUM i per tant s'hauria de plantejar en un altre document. També és veritat que s'ha parlat en aquest plenari, i nosaltres ho hem demanat algunes vegades, que s'hauria d'ampliar la sala de cerimònies de comiats del cementiri. Actualment és una sala molt petita per la ciutat d'Olot i és una sala que quan la utilitzem té un caràcter molt sensible per tota la població i per tant sí que seria interessant que aquesta sala de comiats del cementiri fos més gran, on la gent pogués estar-hi còmodament. Moltes vegades no pots ni entrar-hi perquè no hi caps, o a l'estiu fa molta calor, han d'obrir les portes i se senten els cotxes i motos que passen per fora al carrer, etc. Per tant, és un element també que hauríem de tenir en compte de cara a aquesta reforma d'aquest espai. Com a coses que poder no ens agraden, seria la següent. No acabem d'entendre la justificació d'una sala d'actes en l'espai cràter, justament perquè tenim 4 o 5 sales d'actes a prop municipals o públiques a l'entorn d'aquest espai cràter, com pot ser aquesta sala de plens, com pot ser la sala del Casal Marià, com pot ser també la sala de l'arxiu, que s'hi fan algunes conferències, o també el Turín. Per tant, en pocs metres a l'entorn d'aquest equipament tenim diverses sales d'actes i potser ens podríem estalviar aquest cost per usar-ho en un altre lloc. L'altra cosa que no acabem de veure clar és que no hi hagi cafeteria. Una cafeteria, un servei de cafeteria, pensem en un equipament d'aquestes característiques, és important que hi hagi un servei de cafeteria públic, senzill, no s'ha de fer menjars ni restauració ni res, però sí un servei de cafeteria que donés servei a la gent que utilitzarà aquest equipament, famílies o escoles, etc.
Un altre tema que no acabem de veure clar és aquesta nova proposta de lavabos, que em sembla molt moderna, molt dia, però quan es diu el que fa el projecte és no diferenciar entre lavabos de persones masculines i femenines, sinó que fa uns lavabos lliures per tothom. No? Clar, això està bé, potser, però també hem de pensar que és un equipament que hi haurà molts escolars, moltes escoles, i que per tant els mestres poden tenir els seus problemes a l'hora d'organitzar l'utilització dels lavabos. Però bé, en tot cas és un tema que es pot estudiar. Pensem que els lavabos que hi ha són pocs per la quantitat de gent que hi podria arribar i anar en unes determinades hores, i per tant doncs s'hauria de resoldre aquest problema. Tal com deia, els problemes dels accessos t'haurien de treballar i de començar-hi a pensar i començar ja potser en el pressupost venidés d'aquest Ajuntament doncs, anar-hi posant algunes partides pressupostàries per poder encaixar aquestes obres que s'han de fer o aquestes modificacions per tenir un bon accés fins allà dalt, i bàsicament serien aquests punts que jo volia comentar-li. En tot cas, és un cicrític, suposo que ara tindrem temps amb aquest mes per anar parlant i per anar discutint i per anar fent aportacions, perquè sabem que és una obra històrica per a la ciutat i per tant l'hem de fer ben feta. És veritat que van sortint coses noves, són les jardinades, nous aparcaments, llavors estaria bé com anar quantificant aquestes coses, sobretot perquè estem prenyant més de 4 milions d'euros, són molts diners, vinguin d'on vinguin, però són diners públics, i estaria bé fer això. I en reflexió, això em sembla que nosaltres, és que no, a vegades ens perdem una miqueta, sincerament, perquè es diuen moltes coses, però llavors les coses no es concreten. O sigui, no entenem per què el museu no és una aula educativa, tot el museu, perquè expositivament nosaltres vivim en un museu, hi ha volcans, hi ha fagedes, hi ha molts llocs, a Olot, a la Garrotxa, tot arreu, per poder explicar de les coses més que puguin ser com interactives i amb les tecnologies, i entenem que potser una aula educativa, no sé, ara s'ha vingut al cap a Montsant Benet, no? Que és un tema de la Fundació Alícia sobre alimentació entre els nanos, bueno, un monestir, i bueno, una experiència, i tenen uns coneixements sobre tot el tema de l'alimentació. Nosaltres no entenem com tot l'equipament no és una aula educativa, i la part expositiva llavors és, bueno, no el món s'acopa, la garrinada, la moixina, bueno, amb totes les coses que tenim a Olot i a la Garrotxa, que podem dir que som un centre de patrimoni natural. Altres coses, que és el tema també de que has esmentat, el tema de tot el barri antic, no? O sigui, nosaltres ens sembla que el nucli antic no es revitalitza si fem l'espai cràter, i fins i tot si fem la biblioteca. Jo penso que hem de ser conscients, el centre es rehabilita si rehabilitem l'habitatge i la gent vol anar-hi a viure. Jo penso que amb això nosaltres estem molt en contra, no faríem això si faríem la biblioteca, però entenguem que si una prioritat és l'habitatge on hauríem de posar els nostres esforços econòmics, també perquè a vegades utilitzem aquesta expressió que a nosaltres no ens acaba de convèncer, em sembla que és un tema suficientment important, i nosaltres entenem que, no, que si no l'enfrontem d'aquesta manera, l'espai cràter no ajudarà a rehabilitar el barri vell. Portarà més gent al centre, que això pot portar coses bones o dolentes, ja ho veurem, nosaltres no som optimistes, però no rehabilitarà el barri vell. Potser hi haurà més gent que volti pel centre amb les coses que té. El que dèiem, nosaltres darrere no hi veiem primer un projecte de patrimoni natural clar, un projecte de ciutat clar, o sigui, parlem del canvi climàtic, em sembla perfecte, faltaria més, de canvi climàtic, de sostenibilitat, li diem a la gent que vingui fins al centre d'Olot amb cotxe per anar a veure un museu, o sigui, no expliquem vine a Olot i deixa el cotxe i podràs moure per tota la Garrotxa en diferents sistemes públics, elèctrics, no, vine amb cotxe fins al centre d'una ciutat per viure una experiència sobre com què ha de ser la sostenibilitat. Bé, nosaltres ja farem aportacions sobre tot el projecte bàsic i inicial. Dues cosetes petites que sí que ens sembla així, perquè també ho ha notat el senyor Guix, nosaltres a l'auditori no ho acabem d'entendre, primer perquè n'hi ha molts més que els que ha dit ell, hi ha les orfeons, els catòlics, hi ha Can Trinxeria, a la biblioteca nova hi ha previst un nou auditori,
sembla que anem dispersant auditoris per la ciutat quan el que hauríem de fer és tenir un centre cultural potent on passessin les coses, no ho acabem d'entendre. I també una coseta, perquè com que l'han dit moltes vegades públicament, em sembla que hauríem de ser rigorosos, el FEDER no aporta el 50% dels diners de l'Espai Cràter perquè l'IVA va a part, vostès ho saben i ho van repetint, em sembla que amb aquests, com que són molts diners, són 800.000 euros d'IVA a part, em sembla que estaria bé que amb això siguessin curosos, no sé si és el 40% o el 42%, i no és per això, però van dient que és el 50% i no és ben bé així. Nosaltres tenim molts interrogants, molts dubtes, cada cop en tenim més. Només repetir que per nosaltres és un error no invertir en el nucli antic totes les aportacions externes, internes, que trobem d'Europa, de tot arreu. I segon, que si hem de fer un projecte de patrimoni natural que pot tenir un equipament, gran, petit o no, a nosaltres ens sembla que fer aquest equipament també és un error i bueno, em sembla que ho hem deixat dit. El temps dirà, no creiem que tinguem la veritat absoluta, però nosaltres no ho veiem clar. El tema del finançament m'hi puc referir un moment al final, perquè també ha fet una intervenció el senyor Quintana. Els números són clars, és a dir, els números no es desvien, o que sí que hi ha, són una colla de subvencions ja concedides, concretament aquest FEDER que ve d'Europa i que ja fa temps que el tenim concedit, el de la Diputació, aquesta confirmació que tenim en forma de resolució de 920.000 euros més distribuïts en 3 anys, i en d'altres, doncs, no sé, per exemple, una caldera de 30.000 euros que sabem que ens donaran i en tenim la seguretat, però que encara en aquest moment no tenim la resolució, però en tot cas estem en aquest moment doncs, amb uns números doncs, envejables si tenim en compte el que han estat les inversions en la ciutat amb ajudes exteriors, amb altres coses, que per posar un exemple doncs, dels camps del Morrot, els camps de futbol, no ens ha arribat un 0% de finançament extern a la ciutat, és a dir, que és una obra que ha hagut de pagar en tota la totalitat, però després m'hi puc referir. El pel que fa als llocs de treball, a veure, aquest no és un equipament que genera directament, només faltaria, molts llocs de treball, és a dir, no es necessita gaire per fer-lo funcionar. De fet, es necessita la mateixa, probablement les mateixes persones més o menys que es necessiten per fer funcionar el Museu d'Art, el que tenim a l'Hospici. I vull recordar que la posada en funcionament de l'Espai Cràter comporta el tancament de l'altre museu i per tant hi ha un personal en allà doncs, que directament s'adequa, doncs, però jo hi vaig fer una referència, és a dir, un museu mínimament ha de funcionar, perquè si no ja no se li pot donar la paraula museu, i així ho indica molt clarament la llei de museus, ha de funcionar amb 3 persones, és a dir, amb 2 persones que fan més aquestes feines d'obrir, tancar, venda d'entrades i una persona que ho dirigeixi. Aquest és el model que tenim en els Sants, és el model que tenim en els museus de la Garrotxa i és probablement el museu que funcionarà en l'Espai Cràter. Per tant, llocs de treball directes, doncs no està pensat, i a més tampoc ens interessa molt que creï molts llocs de treball directes, perquè al final són uns diners doncs, que els haurem de pagar des de l'Ajuntament a partir de les entrades, i precisament el que volem és que aquests ingressos doncs, que obtenim a través de la venda d'entrades i de visites es puguin reinvertir en, he parlat d'un equipament flexible abans, amb nous components, amb noves activitats, amb nova regeneració dels espais, amb canvis, i per tant no, aquesta no és la qüestió. Vull dir, els llocs de treball, l'impacte econòmic que ha de tenir, l'ha de tenir en tot cas externament, i aquí m'afegeixo amb una de les coses que ha dit el senyor Guix, de que vostè pensa que ha de tenir cafeteria, i hem donat voltes en aquest tema. No, nosaltres el que volem és tenir un equipament que sigui atractiu, tenir un equipament doncs, que en un moment determinat apropi a les persones que volen conèixer el nostre patrimoni natural al centre de la ciutat, vingui a Olot, dediquin una hora i mitja, que hagin de dedicar a l'Espai Cràter, i després, doncs, si tenen ganes de pujar dalt al Montsacopa, doncs ja podran prendre un cafè allà, i si entren al Firal, doncs podran menjar-se un entrepà en una altra banda. Però això expressament hem volgut que no fos un equipament on la gent arribés, fes la visita i diners i mengés i se'n tornés a anar directament. Potser l'encertem, potser no, però pensem que ajuda en aquest element dinamitzador de l'entorn el fet d'haver pres aquesta decisió. Tots els dubtes que els hi planteja la mobilitat, és evident que un equipament com aquest provoca canvis en la mobilitat. L'estudi de mobilitat saben que fa mesos que el vam encarregar, que el tenim, que l'hem explicat en els veïns, i que ja resol molts d'aquests dubtes, molts d'aquests problemes, és a dir, el carrer Roser, que estarà tancat amb una pilona, que només hi podran accedir veïnalment.
Crec que confonen, i no és bo que això es confongui des del ple, que el que estem aprovant és el projecte bàsic de l'equipament. No estem aprovant ni cap aparcament a la falda del volcà Montsacopa, ni cap canvi d'aquests de l'entorn immediat. Senzillament, l'equip d'arquitectes, al moment que presenten el bàsic, diuen i també es podria fer això o es podria fer allò, fan suggeriments que bé, que la ciutat en un moment determinat doncs es pot plantejar d'incorporar-los, de mirar a veure si... Bueno, però que s'haurà de parlar molt detingudament. El que estem aprovant és el projecte bàsic d'un equipament que va en el terreny de Can Mercè, entre la plaça de Braus, el cementiri i la zona de la pujada d'abans de l'avinguda del Morrot, però no estem aprovant cap modificació de l'entorn, sí que hi ha un pla de mobilitat que ho preveu, i nosaltres identifiquem que l'aparcament natural que ha de tenir, i estic d'acord amb vostè que s'haurà de caminar una mica, però bé, això tampoc és tan dolent, al final, si surten per el Firalet, per la punta que donen a la part del Firal Petit, que hi ha una sortida de l'aparcament, el que han de pujar és 100 metres, el que han de... fan pujada, això sí, però han de pujar aquests 100 metres que ens separen purament de la plaça de Braus, és que l'espai cràter està al costat de la plaça de Braus, vull dir, no parlem d'una distància ni molt menys important. Per tant, no estem aprovant ni cap nou aparcament al costat del cementiri, ni evidentment ni a l'ampliació dels vetlladors, ni cap tema relacionat amb això. No m'aturo amb el del logo, nosaltres també ho hem vist, és a dir, senzillament amb el del logo doncs ja evolucionarà, és una cosa recent, però de seguida que ho vam veure ens fa pensar que el logo de seguida també vam pensar el mateix, i els costos expositius estan tots recollits a dintre del propi projecte. Els costos expositius, ho dic de memòria, són aproximadament del 25% del projecte, però són els que ja estan treballant, són els que estan treballant des de l'equip d'arquitectes i per tant queden inclòs a dintre d'aquest pressupost inicial. Pel que em deia senyor Guix, un cicrític, ja n'hem parlat del tema d'haver-hi pogut participar directament, i poden participar, vull dir, realment és el moment de fer aportacions, ara ho portem a exposició pública, si realment pensa que hi ha una cosa que és determinant, que per vostès doncs és importantíssima que s'inclogui en el projecte, li prometo que ho estudiarem amb tota detingudament, ho portarem també en el procés aquest, en el grup motor que està en allò, i podem obrir aquest tipus de debats, però però ja li he dit, i també s'ha referit molt a temes de mobilitat, no m'allargaria jo ara amb un estudi de mobilitat, com ens el vam encarregar a Intra, que és una empresa que, com saben, probablement és l'empresa més important que hi ha a Catalunya, i el tema de la mobilitat no ha de representar un problema, tot el contrari, ha de representar una oportunitat per als veïns, doncs per urbanitzar més bé un espai que, com bé ha dit, estava molt i molt degradat, recordem la Casa Vella de Can Mercè, recordem una plaça de Braus que està pràcticament en desús, era un espai molt desengelat, molt trist, i que ara amb aquest nou parc urbà realment doncs guanyarà amb molta qualitat, no només per la gent que ho visiten, com per la gent que hi anem. Potser ha sortit poc avui, tant abans amb el procés participatiu com ara amb la definició del projecte bàsic. Estem parlant d'un equipament que s'ajusta a la Carta Europea del Turisme Sostenible. No estem pensant en portar ni centenars, ni milers, ni ens imaginem aquí autocars. Escoltin, el Museu dels Volcans actualment continua sent el museu amb diferència el més visitat de la comarca, molt més que el Museu de l'Hospici, per descomptat, molt més encara que el Museu dels Sants, i no genera cap tipus de problemàtica de mobilitat ni en el Parc Nou ni enlloc. Per cert, que la distància entre l'aparcament del Parc Nou i el Museu dels Volcans a dintre probablement, si no s'hi acosta, doncs és la meitat de la distància que ens separa, doncs també és normal, vull dir, la gent pot tranquil·lament caminar 2 o 3 o 4 minuts doncs, per anar a fer una visita, però no estem parlant ni de centenars d'autocars ni de desenes d'autocars. Tant de bo doncs, el cap de setmana el fracàs seria que féssim aquesta instal·lació i que el país i que la gent no tingués ganes de descobrir-la, de que li fes il·lusió, de que aquells que el van visitar, aquella família que ha vingut a veure'l, no els hi hagi explicat que és una experiència gratificant i il·lusionant, i és una cosa doncs, que val la pena apropar-se a Olot a visitar-lo. Però no estem parlant de turisme sostenible, estem parlant de desestacionalitzar aquests caps de setmana molt puntuals que tenim plens de gent i que en canvi doncs, la resta de l'any no tenim cap atractiu per donar-los, perquè les persones moltes vegades acaben venint a Olot doncs, per un esdeveniment concret que passa i no d'una manera continuada al llarg de l'any. Però bé, jo no donaria més voltes al tema de la mobilitat, en tot cas no és objecte de l'aprovació que fem ara.
I pel que fa el senyor Quintana, bé, doncs el que ens han dit altres vegades, jo continuaré intentant doncs, que se l'estimin una mica, tant de bo s'equivoquin i sigui doncs, com en el seu dia a la biblioteca, que també en aquest plenari va haver una oposició que la biblioteca anés a l'antic ajuntament, tothom pensava que era un gran error i després ha estat un gran encert. Nosaltres sí que pensem que un equipament públic ben dissenyat té un impacte en la regeneració d'un barri. És a dir, vam estar molt preocupats en el moment que l'Hospital d'Olot es desplaçava en un altre barri de la ciutat i bé, la plaça Mercat doncs, va absorbir aquest dèficit i realment ha provocat un impacte a tot l'entorn. No és només la plaça Mercat, és tots els comerços de l'entorn, són moltes i moltes més coses. I per tant, doncs, sí que pensem que sense oblidar que per descomptat tenim problemes d'habitatge i tenim problemes de rehabilitació d'edificis molt vells que tenim en unes determinades illes del nucli antic, l'espai cràter o la biblioteca o la plaça Mercat o l'espai de Canyera tenen un impacte positiu en aquests barris. D'això no en tenim cap dubte, pensem que és la manera, ha d'anar acompanyat d'altres mesures, evidentment, i les haurem de també implantar, però té un impacte directíssim amb la rehabilitació d'un barri. I tampoc m'agrada, és veritat que deixarem de dir, no diré mai més el 50%, perquè és l'ajuda de l'Europea és del 50% del projecte sense l'IVA, és a dir, l'IVA mai queda inclòs en un projecte FEDER, en un projecte europeu, per tant, ho ha dit molt bé, doncs seria un 40, un 42 aproximadament, però tampoc accepto que arribem a confondre la població fent-li creure que aquests diners ens els haurien donat per rehabilitar el nucli antic, perquè no ens els haurien donat. És a dir, FEDERs per arreglar el nucli antic no n'hi ha, no en donen. És a dir, en tot cas, podríem haver obtingut unes altres ajudes d'una altra manera, però aquests de cap de les maneres. És a dir, si volem rehabilitar, cosa que estem fent, ens n'anem a l'Incasol, on hi ha línies d'ajut per la d'allò, saben perfectament que ara vam anunciar doncs, una promoció d'habitatges a la zona de Can Jombi, però FEDERs per fer rehabilitació del nucli antic doncs no existeixen. Senzillament aquests diners no vindrien a la ciutat, no servirien per l'espai cràter, que suposarà una despesa per l'Ajuntament, per descomptat, perquè haurem de portar. És a dir, en aquest moment ens movem amb aquest entre un 23 i un 24% del finançament, si els números acaben de sortir bé, que haurà de portar a la ciutat, a part d'altres mesures complementàries que haurem de fer i haurem de decidir en el futur, perquè és evident que si decidíssim fer un aparcament diferent en un altre lloc o urbanitzar el Serrat, això no queda inclòs en aquí i per tant són despeses que haurem de preveure en el futur, no hem d'enganyar ningú, és a dir, qualsevol equipament comporta altres coses, senyalitzacions, la pilona no queda, la pilona aquesta del carrer del Roser no queda inclosa aquí, i són coses que haurem de contemplar, però FEDERs per una altra cosa no ens els haurien dinat. I ens queden línies per explorar, és a dir, els he parlat del FEDER, de la Diputació, de la Caldera, dels plans de foment, de l'aportació que haurem de fer municipal, però encara no hem explorat si quan comencem els pous de geotèrmia no podem obtenir una ajuda de medi ambient d'aquella direcció general que vol fer una aposta per això i no ens hi podran ajudar d'alguna manera. O tampoc hem explorat si aquells elements tecnològics que van vinculats a l'accessibilitat, a la inclusió, no poden rebre una ajuda d'una altra. Tenim feina per davant, tenim un any i mig per fer-la, les ajudes que tenim confirmades són les que ens han convençut de la idoneïtat de tirar endavant aquest projecte per la ciutat, perquè ja són ajudes molt i molt importants, però no renunciem en cap cas a continuar-les ampliant i a continuar treballant doncs, per millorar-les. Ha d'acabar bé, nosaltres pensem que serà un gran equipament per la ciutat, que ajudarà, i tampoc estic d'acord, senyor Quintana, que vivim en un museu. No vivim en un museu, els volcans ja hi eren, és a dir, tenim el Pirineu no és un museu, el Pirineu és el Pirineu, ara hi pot haver un centre d'interpretació del Pirineu, són dues coses complementàries, i una no està renyida amb l'altra, és a dir, jo puc anar a pujar el Possets i la Neto, però després, doncs, quan arribo baix i estic molt cansat d'aquestes caminades que m'he fet, doncs que m'expliquin en un centre d'interpretació com es va formar la carena del Pirineu, geològicament com està fet, la flora que aquí viu. Són dues coses absolutament complementàries. Seria com dir quina absurditat fer l'aquari i fer el Museu del Mar al costat del mar perquè ja tenim el mar. No, tenim el mar, però te'l poden interpretar, te'l poden explicar d'una altra manera. Per tant, aquesta idea que vivim en un museu, sento jo no la comparteixo, són idees complementàries, precisament l'espai cràter, el que ha de fer és ajudar a entendre l'origen del volcanisme, perquè un mirant al Montsecopa no pot entendre com va passar això, com va passar
20.000 anys, ara no sé, no, 60.000, em penso que té el Montsacopa, fa 60.000 anys com es van produir les erupcions del Montsacopa, com està format i tot plat. Són activitats completament complementàries. Hi ha alguna cosa que no queda clara. I per l'altre cantó, pel que fa el pressupost de l'obra, o sigui, l'edifici, l'urbanització exterior, el material, estem parlant de 3.060.000 euros aproximadament, i la part museogràfica són 1.097.000 euros, no?, que dèiem. Llavors, clar, quan parlem o sigui, la part de l'IVA, que deia el senyor Quintana, una història a l'altra, i ara comentar això, que el cost a nivell d'Ajuntament d'Olot serà un 23 o un 24%, estem dient que s'acostarà 1 milió d'euros el cost que tindrà per part de l'Ajuntament d'Olot. En aquest moment, el que tenim en els nostres números, 1.072.579 euros. Però són, com li he dit, números que estan vius, és a dir, encara hem d'explorar... Sí, pot ser més o menys. I podrien ser més, perquè també ens podria fallar alguna de les subvencions que tenim compromeses, però que encara no tenim la resolució a les mans. Ens movem amb uns números així, ens movem aproximant gairebé un 24% del projecte tal com el tenim actualment. D'acord. I l'altra cosa, la part de mobilitat, vull dir que entenc, que no... Sí, ha quedat bastant clar quan explicaves de que no forma part d'aquest punt, però nosaltres creiem que és bastant important això, perquè, o sigui, no acaba de quedar resolt. Segur que aquest informe que heu encarregat resol molta part d'això. Estaria bé que ho plantegéssim, no?, i que en parléssim, perquè segur ens pot ajudar moltes coses, perquè, clar, nosaltres ens preocupava, per exemple, doncs, el cas dels busos dels escolars, que pel carrer Pinta Diumenge no poden pujar-hi, per exemple. Segur que hi ha una alternativa o una cosa pensada, de canviar això, que entri per un altre cantó, però no aparcaran tot això, perquè el pàrquing del Firalet no ens resol això concretament, a part que el pàrquing del Firalet és un pàrquing privat, en aquest cas, no? Sí, però vull dir que està externalitzat, no? Vull dir, o sigui, és concertat, no?, per entendre'ns. Llavors, vull dir, com que tot això, jo crec que val la pena que s'hi doni un quart de volta més, però segurament, bueno, o bastants més, no?, un quart de volta, que és la manera de, segurament, de fer una cosa amb més trellat i més sentit, ja. Vull dir, que hi votem en contra, però evidentment hi aportem ara i seguirem aportant-hi, perquè, o sigui, això serà una cosa feta, no? Vull dir que no hi ha possibilitat de canvi, encara que ens sàpiga greu, doncs no hi ha possibilitat de canvi, no? I bàsicament això. Parla molt d'un espai cràter que funciona com un museu i la gent entra. Jo penso que ha de funcionar aquest espai cràter com un centre també d'interpretació del volcà, però també un centre que hi hagi un tècnic que ajudi a programar la visita al volcà. És a dir, quan la gent arriba a la Garrotxa per anar a visitar els volcans, hauria d'arribar a l'espai cràter i a partir d'aquí se li organitzen les visites. I per tant, també podem treballar en aquell tema de no freqüentar tant la gent els mateixos itineraris, etcètera, etcètera, i també pensant en turisme sostenible, que estem parlant aquí, doncs potser de marcar un itinerari de bus que ja la gent deixés el cotxe aquí i anés en bus fins a Santa Pau. I aquest pla de mobilitat el vam explicar i el vam estar discutint a la taula de la sala Gossinyer. Jo diria que era l'any passat, devia ser finals del 2018. Val la pena que ara properament, ja m'hi comprometo a fer-ho, de convocar-los un dia, de tornar-lo a posar sobre la taula i que coneguin aquestes possibles solucions. N'hi ha moltes, i n'hi ha que les haurem d'anar explorant per trobar la definitiva i la més bona. Hi haurà unes determinades persones amb una mobilitat determinada que probablement no podran fer aquesta pujada des de l'aparcament del Firalet fins a allò. Podem arribar a tots els acords possibles, perquè el pàrquing del Firalet efectivament és un pàrquing públic, encara que hi hagi una concessió associada, però que es pot perfectament trobar solucions. Haurem de trobar solucions que si és amb la visita de l'espai cràter, de la mateixa manera que hi ha pàrquings que si vas a comprar en el comerç després no has de pagar, hi pot haver solucions en aquest sentit. I també el pla de mobilitat contemplava que l'autobús, aquell autobús que ha portat uns determinats alumnes, no té per què quedar-se aparcat precisament allà al costat de l'espai, senzillament pot desencotxar, tornar a encotxar, hi ha sistemes per fer-ho, i tot això estava previst en aquest pla de mobilitat. Em comprometo abans que hi hagi aquesta aprovació definitiva i passades les festes d'altura, perquè ara no hi haurà temps de fer gaire res més, que un dia ens tornem a seure, el tornem a explicar,
va ser molt intens amb els veïns, el debat que vam tenir amb ells, doncs, que van introduir elements de millora, i en ells, clar, és evident, estan especialment preocupats per saber com els pot afectar tot això, però val la pena que el tornem a recollir. I evidentment, en la línia del que deia vostè, tots els serveis educatius, com poden complementar i orientar les visites amb tot el que és l'entorn, perquè aquest és un equipament municipal, però evidentment té una vocació comarcal, perquè els volcans, allò que hauria de complementar la visita a l'espai cràter, doncs la gent ho trobaran a Sant Joan les Fonts, a Sant Feliu de Pallerols, Santa Pau, ho trobaran arreu.